L'1 d'octubre comença quan ja les escoles reglades, diguéssim, ja fa uns dies que han començat. Bé, només comentar, nosaltres venim bàsicament també per donar a conèixer unes certes novetats. Les novetats venen donades perquè dins dels mateixos recursos i possibilitats de l'escola hem intentat ampliar sobretot el que són, bueno, bàsicament amb algunes matèries, amb edats i també amb alguns horaris. Pel que fa a les edats, podríem dir que bueno, està estructurat en 4 blocs, en franja de unes activitats de 3 a 12 anys. O sigui, estem potenciant aquesta edat molt jove, que és a partir de P3, que va fins a 12 anys, i dins d'aquest apartat seguim donant el que són plàstica, dibuix i pintura, cinema d'animació, que la Gemma ja us en parlarà després, perquè ara, diguéssim, és una de les coses més noves que hi ha. També tenim el teatre, la ceràmica, il·lustració i còmic. El que és, com es pot veure, de 3 a 12 anys, sí que és un bloc, però en canvi la franja d'edat és molt àmplia. El que és plàstica i teatre, sobretot, té diferents apartats que el títol canvia una mica depenent de l'horari i de l'edat, no? Llavors, aquest seria el primer bloc, que és el gruix important de l'escola, és on hi ha més matèries i mainada, i llavors tenim bé el que seríem nosaltres en diguem activitats per a joves, que vol dir que és a partir de 12 anys, fins que en tenen, n'hi ha algun que ara, per exemple, ens plega, perquè se'n va estudiar a Barcelona, que té 18 anys, eh? I aquí ja redueix una mica més el que és l'oferta, però se segueix donant la disciplina de teatre, il·lustració i còmic, dibuix i pintura, i també cinema d'animació, que és la novetat més especial. Un tercer bloc que ve definit per edats és la que en diem activitats per adults. Bé, hi ha gent que ja és més, no sé, a partir de, no sé, des dels 20 anys, o sigui, està amb edat laboral, inclús hi ha horaris, es fan horaris que la gent pugui venir si està fent alguna feina o està treballant, i en aquí oferim aquest curs vinent ceràmica i teatre. I llavors hi ha un bloc, que aquest bloc és nou i no és nou per nosaltres, perquè, o sigui, ara, a partir del curs vinent, nosaltres ens en cuidem de gestionar el que és el tema de la gent més gran de 60 anys. Ja fa molts anys que s'està fent, i això se'n cuidaven des de l'IME, tot el que és gent gran se'n cuidaven des de l'IME, però ara el que és la part més artística d'aquestes activitats ja se'ns atribueix a nosaltres, que ho puguem gestionar des de l'escola, i ho incorporem com en el programa de la nostra escola, perquè de fet, encara que se n'en cuidés l'IME, aquestes activitats ja es feien pròpiament físicament a l'escola. Això fa que ens ha crescut, tot el cop l'escola ens ha crescut. Ara sí que la franja d'edat és enorme, va des dels 3 anys fins als, bé, saber quants. 90. I bé, se segueix fent, en aquesta franja d'edat se segueix fent dibuix i pintura, ceràmica, i oferim, ja que ho gestionem nosaltres, ens veiem encara d'oferir teatre. A nosaltres, o sigui, el que ens interessa és que la gent, el que volem és que la gent vingui. O sigui, aquí diu uns horaris, proposem uns horaris, però nosaltres puguem organitzar, però estem molt oberts a fer gestions de... O sigui, pot ser que grups canviïn a mesura que la gent va vinguent, per necessitats horàries, per competència amb altres extraescolars, doncs nosaltres tenim bastanta capacitat d'adaptació i formar grups segons les demandes. Vull dir que aquests horaris són orientatius, però estem oberts a fer modificacions depenent de les demandes de la gent. Obrim les preinscripcions la setmana que ve, que és del 3 de juny al 7. Tenim una setmana perquè la gent pugui venir allà i inscriure's, i a partir d'aquí nosaltres podem veure els grups com els anem formant. I llavors les matrícules les fem quan s'han iniciat després de les festes d'altura, a partir del 12 fins al 19 és quan hi ha les matriculacions, és quan la gent que s'ha preinscrit i els que s'ho han anat rumiant durant l'estiu poden venir i acabar de concretar amb la matrícula,
I llavors sí que ja llavors nosaltres ja estructurem ben bé el que és els horaris i els grups i tot plegat. Cinema d'animació ja havia existit a l'escola, no exactament en aquest format, perquè en dèiem infografia en el seu moment, però no va acabar de tirar endavant i per nosaltres hem volgut tornar a apostar, perquè creiem que bé, els nanos es mouen en aquest entorn, i l'entorn digital és la realitat de molts nens, i hem volgut apostar per tornar a ofertar una disciplina relacionada amb l'entorn digital, no? com és cinema d'animació. En què consistirà? És una activitat pensada a partir de nens de quart de primària. Ells a l'aula treballaran creant personatges, tant sigui bueno, amb tot tipus de tècniques, de fang, de plastilina, diferents tipus de volum, amb escenografies. Després, ells mateixos crearan petits guions d'aquestes d'històries que ells s'inventaran, i després es crearan seqüències a base de curtmetratges i crearan les seves pròpies històries, no? Bé, nosaltres creiem que hem d'anar cap aquí perquè el món dels nens va cap aquí, vull dir que com a escola creiem que és una oferta que hem de fer, no? I estem engrescats amb que surti. Està ofertat tant per nens més petits de quart com en el grup de joves, que també seria molt interessant si sortís aquesta activitat. I després, l'altra activitat més nova, en la que sí que realment és un repte perquè no hem fet mai res així, és aquesta nova activitat que es diu Espai Familiar. Acabat amb T, familiar. Això què vol ser? Vol ser una proposta nova on ajuntar a dins l'aula un nen i un adult i que treballin conjuntament. Aquest adult pot ser pare, pot ser mare, pot ser avi, pot ser familiar proper, qualsevol persona que li pugui agradar la idea. Nosaltres estem en un moment en què l'escola ens estem reinventant constantment, pensant propostes noves. Creiem que el moment social també dona per crear propostes noves, perquè en aquest moment, desgraciadament, hi ha molta gent, molts pares que tenen més de temps perquè no tenen feina, perquè i es diu, bueno, doncs jo unes hores a la setmana opto per donar, bueno, una qualitat diferent amb aquest temps i vaig amb el meu fill a fer una activitat conjunta, no? També estem engrescats, creiem que és un repte, no ho hem fet mai, ajuntar adults i nens a dins l'aula, és una cosa molt nova, però creiem que ho hem d'intentar, que és una oferta que s'ha de poder fer també en un moment nou, no?